el món de Beckett és tan personal, tan característic, que es fa molt difícil, no?, haver-lo d'arrencar del seu estil per posar-hi el teu món propi en ell. Jo crec que no cal fer-ho i que si es fa això es perverteix una mica l'essència del que ell vol explicar. Per tant, hem sigut molt respectuosos i hem volgut posar el seu univers a l'escenari. Això no priva que un cop respectes totes i cada una de les indicacions, després acabes trobant-hi una mena de llibertat, paradoxalment, a dintre en els assajos. Nosaltres seguim fil per randa tot el que ens indica, però estic segur que la Winnie i el Willy que veureu damunt de l'escenari doncs potser no són els mateixos que la Winnie i el Willy que haureu vist en altres produccions. És teatre de l'existència. Ell també neix durant aquest període literari que anomenem existencialisme, també, no? Període primer d'entreguerres i després posteriorment a la Segona Guerra Mundial, en què cauen totes la innocència cau, no? I de cop i volta el món es revela com un horror, com un abisme, com un forat negre. I Beckett parteix d'aquest abisme, d'aquest forat negre, per vestir unes obres despullades, cada vegada més desprovistes de farbalans i d'artilugis, i va una mica al moll de l'os, a l'essència, tant del llenguatge com de l'acció dramàtica, com del propi concepte de personatge. Aquesta necessitat vital de tirar endavant. I la Winnie, jo crec que és un gran personatge que constantment vol tirar endavant. No estem fent una Winnie innocent. Té d'ella mateixa un alt concepte en el sentit de no podem fer que ens guanyi la desolació. Nosaltres som aquí, és una flor i aquesta flor l'hem de regar, l'hem de cuidar perquè hem de tirar endavant. Però al mateix temps sí que hi ha una percepció del que t'envolta. Jo crec que la Winnie no està a cap època, no està a cap lloc determinat, és la desolació en persona, el lloc on està, però precisament per això, cada frase que diu et fa de mirall a tu, l'espectador que mira, perquè no pertany a una societat concreta, ni a una família concreta, ni a res. És teatre en essència, és existència en essència. Beckett fa una reflexió sobre l'existència sense pietat, no dona cap esperança i les dona totes, perquè el maco de la Winnie crec és que és tan terrible que és còmica, és tan tràgica que és còmica. La fa coqueta, coqueta enterrada en un desert que dius, de què et serveix, reina, ara la coqueteria? Però ella té ganes de viure i aquestes petites fragilitats que la fan humana la fan amb aquesta tossuderia optimista que té, perquè clar, pots dir, sí, és una supervivent i és una supervivent amargada. No, Winnie és una supervivent optimista i fins a cert punt feliç. Winnie, deia el biògraf de Beckett, l'estimes perquè és una supervivent i els supervivents se'ls estima.